Per tant, poder presentar aquest joc aquí, en aquesta església, en aquest marc, i també a les mateixes portes de la gran Setmana Santa, la Setmana Gran dels Cristians, que comencem demà amb el pòrtic del Diumenge de Rams, i després vindrà el Dijous Sant, quan passe això, l'últim sopar, i després el divendres amb la Passió i el dissabte, aquell dia d'espera en la resurrecció. Per tant, tot és un goig i un honor. Per tant, gràcies a tots els que ho heu fet possible. També vull agrair perquè sempre s'acaba demanant una ajuda a una gent que és molt discreta i després un servidor accepta el compromís, però després a l'hora de preparar micros i taules, llavors hi ha una gent que ho ha de fer. Per tant, a la Cristina Orduña i a tots els que ho heu preparat, i també vosaltres deveu tenir també un equip de gent. Per tant, moltes gràcies, sigueu benvinguts aquí, i jo ja em sembla que ja ho he dit tot. Moltes gràcies. Bé, bon dia, gràcies a tothom per venir. Jo crec que això no ens ho esperàvem, que un dissabte a la tarda estiguéssim en l'església de Sant Miquel de la Seu, amb tanta gent esperant la presentació del joc de taula Jerusalem Anno Domini, però ens fa una il·lusió tremenda i bé, us explicarem. Us farem 5 cèntims d'aquest joc tan especial per nosaltres i que és un gran honor presentar-lo en aquesta fira. Avui parlaran en Quim Dorca, CMO de De Vir, la Carmen Jiménez, autora del joc, i també en David Esbrí, editor de De Vir. I bé, aquest joc s'està estrenant ara mateix, ja sabeu que el podeu provar a l'església de Sant Domènec, tindreu a la Carmen després per signar, és a dir que bé, allà el teniu. Primer de tot, volia que en Quim ens expliqués una miqueta qui som De Vir per tots aquells que potser no coneixen ben bé la nostra companyia. Quim. Bé, què és De Vir? De Vir és una companyia de gent que li agradaven els jocs i fa 25-30 anys van deixar altres feines per dedicar-se a traduir primer, llicenciar, distribuir i finalment fer, editar joc propi. Bàsicament ho fem perquè som jugadors, ens agrada el sector, ens agrada la gent que juga i creiem que és una cosa que és necessària, que és una cosa que estem fent alguna cosa ben feta quan fem jocs. Seré més breu que l'Oriol, però els volia explicar una cosa sobre el joc. Sí, totalment, Quim, endavant, vull dir, estem en família. La primera és, tota la història del joc ja l'heu sentit, la majoria dels que sou aficionats, els que no us ho explico, vam sentir que hi havia una senyora de Huelva, de Màlaga, de León, no sabem i tal, que ha fet un joc sobre el Sant Sopar i nosaltres ens vam espantar per això de les temàtiques. Dir, home, no sabem nosaltres si fer un joc sobre el Sant Sopar és una cosa que tothom ens està dient que esteu fent, tant els uns com els altres. Això és una cosa que... Llavors el David va anar a jugar-lo, ja venia i em va dir tinc una bona notícia i una mala notícia. La mala notícia és que el joc és molt bo, per tant, com que el joc és bo el farem. I la bona notícia és que no hi ha, el que diem en termes de joc, fase de màgia, no hi ha miracles ni coses d'aquest, no és una cosa així que pogués tenir. És un joc pastoral i molt humanitzant de la figura de Jesús. El vam jugar, ens va agradar molt i automàticament vam dir, bueno, de les novetats importants d'aquest any que ve, això ho vam dir l'any passat, traurem una Gen Con, que és la gran fira que hi ha als Estats Units, traurem una altra Essen, que és la gran fira que hi ha a Europa, i el Jerusalem el volem treure a la Seu, i si pogués venir l'arquebisbe i pogués venir la consellera de Cultura i ho féssim a dins d'una església, llavors ja... què dius? Això no passarà! Això no passarà. Doncs bueno, doncs ha passat i estem superfeliços. Aquesta és la història. Ens passen coses molt extraordinàries.
I aquí estem, Quim. Recordeu que ara parlem una estona nosaltres, intentarem no fer-nos molt passats, però després volem que participeu i que aprofiteu aquesta situació per preguntar coses a Devir, a Carmen i al que vulgueu. Quim, tot i que veiessis molt clar, o veiessi molt clar que Jerusalem Anno Domini era un joc de taula molt bo i que per això Devir el volia editar, el dubte hi era. Parla'ns una mica perquè estem fent jocs amb mecàniques bastant diferents dins del món dels jocs de taula, temàtiques, i Jerusalem segueix en aquesta línia, no? He fet aquest vídeo mig en broma que no necessitem un altre joc d'ovelles, no? Aviam, aquest matí amb la consellera hem estat reunits i hem estat parlant una altra vegada sobre el fet cultural del joc de taula, que és cultura, etc. Ningú està en contra d'això, però hi ha temes administratius complicats. Una cosa que és determinant per entendre que és cultura és que la tria temàtica cada cop està esdevinguent un camp de competència o de conflicte entre editorials en el sentit d'anar a buscar noves temàtiques atractives i que les mecàniques de joc tinguin a veure amb el tipus de temàtica que estem plantejant. Això ho ha fet molt bé la Carmen, que és una passada. I nosaltres som molt arriscats. Clar, no som ni americans en plan que tenim el 40% del mercat mundial i una llengua superpotent, no som els alemanys que es van inventar el joc d'autor, ni tenim el catàleg que tenen ells que han construït al llarg dels últims 30 anys, només tenim les ganes de fer productes que ens agradin i jocs que agradin a la gent. I aleshores triem temàtiques arriscades, en el sentit de l'any passat vam treure un joc sobre la finalització post-mortem del Lacrimosa de Mozart, que és una cosa que ja em direu que això es pot fer un joc, no? És un joc, està molt bé, es diu Lacrimosa, us el recomano. I aquest any hem fet el Jerusalem. Però hi ha una cosa que jo volia explicar i callaré, Oriol, però això t'agradarà. El joc de taula és cultura, la temàtica, tot això. No és només la temàtica i com es tradueix en un reglament, acceptat per tots els jugadors, la forma de traspassar aquell tema a una mecànica i una dinàmica de joc que tingui a veure amb el tema que estàs proposant. Això és molt difícil, perquè hi ha grans dissenyadors de joc que redacten reglaments horripilants, ara cada cop hi ha més gent que ajuda a millorar-los, fins i tot els nostres. I vaig conèixer fa poc, i això és el que us volia explicar, el Pino Di Carolis. Pino Di Carolis és ara s'ha jubilat, és el president de l'Audiència de Nàpols, del jutjat, d'apel·lació. És el tio que està per sobre de tots els altres jutges de Nàpols, que és el segon jutjat més important d'Itàlia, només al darrere de Roma. Intel·lectualment és un monstre. És un tio que jo he estat parlant amb ell, sap de tot. Tot aquest, Xavi, aquest coneixement accessori de quina velocitat té l'espasa curta a Advanced Dungeons & Dragons en segona edició, 3. Aquestes coses que tenim al cap. I parlant amb ell, clar, ell té una col·lecció de vora 35.000 jocs. Ho heu sentit bé, 35.000 jocs. Té 2 pisos plens de jocs. Per editorial, temàtica i tal. Evidentment no els he jugat tots i evidentment no tindria temps biològic per jugar-los. I vaig preguntar per què ho feia. Dius que a mi quasi m'agrada molt jugar, m'agrada molt el board game, m'agrada molt el rol, m'agrada molt l'Eurogame, diu, però sobretot m'agrada llegir reglaments. Diu, ostres, per què? Diu, perquè l'esforç intel·lectual de traduir en una metàfora lúdica la realitat o un tema i que sigui acceptat com una cosa lògica per part dels participants és un esforç intel·lectual, tu no ho sabies això, però és un esforç intel·lectual brutal. I com que ell és un apassionat de la legislació, i penseu que els italians tenen més lleis que els espanyols, o sigui, la jurisprudència no és font de dret com és en els països anglosaxons, allà fan lleis per tot. Amb ell li ha interessat això. Clar, després d'aquesta conversa vaig dir, això m'ho haig d'apuntar i posar-ho en algun dels discursos dels sermons de la muntanya, de quan expliquem que els jocs de taula són cultura, però això és una dada que crec que és molt important.
És a dir, un professional de la judicatura que entén els reglaments de joc com un exercici intel·lectual per posar ordre a les coses. Això és una cosa que em va... És xulo, això, però és nou, us ho volia explicar. Ja està, ja callo. No, és superinteressant. M'encantaria veure aquella ludoteca, realment. Suposo que molts aquí. Bueno, té un Guerra Civil Americana amb una maleta que només hi ha 6 còpies al món. Imagina't, déu-n'hi-do. Bé, nosaltres hem parlat ja bastant. A mi m'agradaria que escoltéssiu a la Carmen, l'autora de Jerusalem, una persona extraordinària. Carmen, ¿cómo estás? Cógete el micro mejor que... Muy bien, gracias. Bé, no me sale la voz. La Carmen és l'autora de Jerusalem, però m'agradaria que la coneguessin una mica millor. Aquest és el seu primer joc de taula, s'estrena com a autora, i des del primer moment ella va tenir molt clar que volia unir les seves dues grans passions. És una gran jugadora, volia unir el joc de taula amb el seu coneixement y dedicación religiosa y la vida de Jesucristo, ¿no? Eso fue un poco tu objetivo, Carmen, desde el principio, unir esas dos pasiones, ¿no? ¿Con Jerusalem? Sí, exactamente. Buenos días, señor obispo, señora consejera, señor alcalde, autoridades y todos y todas que estáis aquí. Muchas gracias. Perdona. Sí, claro. Un poco mi primera idea fue esa, ¿no? Yo tengo dos pasiones en la vida. Una es la vida de Jesús de Nazaret y sobre todo también en su parte histórica, ¿no? En su parte como más humana, el poder acercar la parte humana que muchas veces a lo mejor no recordamos o no conocemos porque tenemos otra imagen más divina, ¿no? Y luego los juegos. Entonces pensé, esto tiene un encaje, podría tener un encaje y estuve pensando en este juego, siempre primero fue el tema. Las mecánicas siempre vinieron bastante después, ¿no? Estuve pensando qué momento podía ser el mejor que pudiera proporcionar también una experiencia lúdica, entretenida, en torno a algo que históricamente pues fuera también muy cercano a todos. Y me pareció que el momento de la última cena era el mejor momento, porque no deja de ser un momento de disfrute, el cenar con tus amigos, ¿no? Sin saber Jesús o quien acompañaba a Jesús que al otro día a lo mejor iba a morir, ¿no? Entonces ese entorno me parecía muy, muy cercano y muy lúdico también, ¿no? Así que a partir de ahí pues empecé a pensar en algunas mecánicas que pudieran ir a eso, que también nos acercáramos un poco a ese recorrido que hizo Jesús, por eso tenemos ubicaciones como el desierto, el monte, el lago, poder hacer un recorrido y acciones que han gustado mucho. Yo estoy sorprendida de antemano con todo porque no me esperaba esta repercusión, este cariño. Tampoco, ¿no? Entonces, bueno, también hay una mecánica que ha gustado mucho, que es la mecánica de hacer un favor, que al final no deja de ser un poco el resumen de lo que fue la vida de Jesús y el mensaje de Jesús, que es haz bien al otro cada vez que puedas, ¿no? Entonces eso se intenta recoger, aunque también tiene la parte humana muchas veces, ¿no? De que tú haces un favor y a lo mejor al otro no le conviene, ¿no? Pero bueno, eso. Y bueno, pues esa fue la idea, ¿no? También quise representar el final del juego, es un camino que va recorriendo el Sanedrín, el tribunal del Sanedrín, que condenó a Jesús a muerte, y acaba el juego cuando ese tribunal va viendo que la influencia de Jesús cada vez es mayor y no lo acepta, ¿no? Esos sumos sacerdotes que cada vez tienen más seguidores, se van enfadando, recorren un itinerario y de pronto, en un momento dado, Jesús es condenado a muerte y acaba, ¿no? Que también, bueno, digamos que es un final que al final propiciamos los jugadores, ¿no? Bueno, todo al final ha sido pues lo que ha salido gracias a Debir, porque es fundamental. Yo tenía una idea de juego que desarrollé, pero la editorial que hace posible que este juego sea lo que es Debir, porque es muy difícil, podía haber sido muy fácil darle un enfoque o otro enfoque. Todos sabemos de lo que estamos hablando con este tema, ¿no? El enfoque de respeto y de seriedad y también lúdico que le ha dado Debir, a mí me parece que es inmejorable y es lo que llega a la gente, ¿no? Aparte de la fuerza que puede tener el tema, que lo tiene, todo el conjunto hace que llegue a la gente así, ¿no? Yo creo que si hay cosas en la vida que se pueden recordar
y que se van a quedar en la memoria, por lo menos en la mía, es este momento, porque este entorno, esta gente que estamos juntas, el juego, la editorial, la SEU, la iglesia, es algo de verdad que para mí se va a quedar toda la vida, porque no me lo esperaba, ¿sabes? Y ya está. Aquest era un dels vídeos promocionals que vam fer servir per ambientar-nos una miqueta, ¿vale? I el joc ja el tenim aquí, ja no és Próximamente, ja és tu tienda favorita. Com deia la Carmen, res d'això hagués estat possible sense la tasca editorial que el David Esbrí ha capitanejat. David, si ens pots fer 5 cèntims una mica de com ha sigut aquesta aventura. Bon dia a tothom. Que n'hem fet de coses I tant. i que ens trobem en una situació com aquesta, realment és sorprenent que les nostres carreres i que aquesta afició pels jocs de taula ens hagi dut a un moment tan especial com aquests. Fer un joc de taula és una feina d'equip, és una feina en la qual hi participa molta gent. Hi participa la figura de l'editor, que en aquest cas soc jo, una miqueta com l'entrenador, com el que va repartint joc. I participa, evidentment, tota l'editorial que hi ha al darrere, fent tota la feina de promoció, de vendes, màrqueting, etc. I participa traductors, revisors, aquí tenim el Xema que participa com a revisor del reglament, els maquetadors, Meeple Foundry, els il·lustradors que li donen vida, il·luminen tot aquest univers de joc que hi ha dintre d'aquesta caixa. L.A. Draus, que és l'il·lustrador principal, que és el que ha fet totes les il·lustracions a dintre de la caixa, és un il·lustrador nigerià que vam poder contactar amb ell i que realment és una persona que en el moment que va conèixer la temàtica del joc s'hi va voler volcar. Tenim la portada de l'Enrique Coromines, però tot això comença a la idea original de la Carmen. Sense la Carmen, sense l'autora, no estaríem avui tots plegats aquí reunits parlant d'aquest joc. I la feina d'inventar un joc pot venir des de diferents canals, pot venir des d'una idea mecànica en la qual una persona s'inventi una sèrie de mecanismes que encaixin entre ells i ho deixi aquí, o algú se li acudeixi algun tema per vestir-ho i donar-li sentit en aquesta història, o comencen des de la passió per voler explicar una història que crec que en aquest cas és el que teníem en aquest joc Jerusalem. Ha estat un joc que hem desenvolupat realment molt ràpid, perquè ens vam trobar amb el prototip al Festival d'Au, aquest últim no, l'anterior, i en un any i escaig ja estem aquí jugant. I diguéssim que és una cosa que ha anat molt fluida, ha anat molt fàcil, i realment crec que ens hem trobat amb un resultat final realment destacable. Així és, David. M'agradaria que la Carmen ens parlés una mica més, perquè clar, això sembla molt fàcil, no? Fem un joc de Sant Sopar i ja està. Aquí hi ha una feinada tremenda. Carmen, ¿en algún momento tuviste claro que de toda la historia de Jesús tú querías centrarte en la última cena, que era como algo que daba un juego, ¿no? La gente que no conoce muy bien la mecánica ni qué estamos haciendo, explícalo un poco y por qué te inspiraste en eso. Vale. Nosotros en el juego representamos a las distintas comunidades que hemos venido siguiendo a Jesús desde hace tiempo, meses o algunos años, por pueblos y aldeas. Y entonces llega el día de la Pascua, llega el día de mañana, digamos, Domingo de Ramos, ¿no? Estamos en este marketing natural que nos toca presentar el juego en este día, ¿no? Que todo es como muy de la providencia, verdaderamente, ¿no? Eso pienso yo.
Bueno, no hay muchas cosas que tengo que decir. Hay alguna cosa que me he perdido, pero no hay mucha de todo lo que habéis dicho. No, ya creo que más o vas menos. entrenando, sí. Sí. Bueno, porque yo soy de León y el catalán todavía poco, pero bien. Los horarios en català. Bueno, entonces representamos eso, ¿no? El objetivo principal del juego es llevar a todos nuestros seguidores, si puede ser, que normalmente no puede ser, a la mesa de la última cena y sentarlos cuanto más cerca de Jesús y de los apóstoles mejor. En este juego los puntos de victoria son por cercanía a Jesús y a los apóstoles, puesto que cuanto más cerca está te da un punto y en los asientos, digamos, más alejados es un punto menos, siempre es un punto menos, ¿no? Tanto cerca de Jesús como de los apóstoles. Pero los apóstoles no están en la mesa. Los apóstoles también, entre todos, y siguiendo una secuencia, una combinación de apóstol con las cartas, los vamos sentando también a la mesa, ¿no? Entonces, digamos que el juego, la diversión es poder sentar a los apóstoles en distintos sitios donde luego vas a llevar a tus seguidores que te van a ir dando esos puntos, y también hay una pequeña lucha, puesto que bueno, la madre de los Zebedeo le decía a Jesús, quiero que pongas a mi hijo uno a la izquierda y otro a la derecha, ¿no? Bueno, pues esa lucha un poco pues también se ve reflejada en el juego, ¿no? Lo que somos los seres humanos, que queremos estar ahí en los mejores puestos, ¿no? Y hay algunas acciones donde incluso a veces puedes modificar de sitio, cambiar a uno, ¿no? Y en eso consiste. Con respecto a la mesa, también colocamos a los apóstoles y también colocamos a Judas, que Judas no da puntos positivos, sino negativos. Bueno, siempre tiene que haber algún salseillo, porque estamos jugando, en verdad, ¿no? O sea, esa mezcla siempre es muy divertida, ¿no? Propera, te diria. Propera, exacte. Bueno, de hecho, Carmen, el joc surt a la venda avui, però alguns influencers l'han pogut provar prèviament. I clar, aquí hi havia un repte, perquè ens trobem davant d'un joc de taula que no és accessible per qualsevol persona que no hagi jugat res anteriorment, té complexitat estratègica, per així dir-ho. Escolta, que un s'hi posa i ho treu, però evidentment està enfocat una mica al públic jugador, tot i que, evidentment, qualsevol s'ho passarà molt bé. El cas és que la crítica, diguem, especialitzada en joc de taula, que segur que molts influencers, alguns dels aquí presents, jo ho sé, els hi feia una mica de, bueno, això no sé si m'agradarà, si serà el meu estil o no. Tenim, un vídeo molt curtet, d'un minutet, recopilant algunes de les seves opinions que m'agradaria compartir amb vosaltres, para que veas a Carmen que la gente le ha gustado, le ha gustado. Hay quien dice que quien no arriesga no gana. Tengo que confesar que era muy escéptica con este juego, sobre todo por su temática. Un soplo de aire fresco ante tanta mitología japonesa, David. Totalmente diferente, incluso puede ser controvertido o arriesgado. Es decir, para un friki de la historia del cristianismo como soy yo, es que todos los detalles están cuidados. Y te mantiene súper metido en la partida desde el minuto 1. Vamos a intentar ocupar las mejores plazas, evitando que lo hagan los demás. Cómo mover y posicionar todos los seguidores en la última cena. Una interacción súper divertida por la toma de posiciones. Nos vamos a pegar por sentarnos cuanto más cerca de Jesucristo y de los apóstoles mejor. Y allí siempre habrá un codazo, un échate para allá que ya me pongo yo, oye perdona que ahí fuera te llaman. A la vez que nos vamos dando favores y una de cal y una de arena. Pero fue cuando entre una. Sí, porque puede traer a una o un compañero con algún cambio de seguido a última hora. Me parece que está impresionantemente bien implementada la temática dentro de la mecánica. Que para mi gusto escala muy bien, porque a uno de los jugadores tiene seguidores amigos, a 3-4 jugadores tienen los favores. Con partida dinámica, disputada y tremendamente divertida. Creo que lo diferente de este juego, el tema diferente lo hace especial. Pero sorprenda porque mecánicamente es una maravilla. Y el arte nos ha encantado, los componentes están cuidados al más mínimo detalle. Y la verdad que no esperaba que un juego de este estilo a mí me divirtiese tanto. Así que nada, a jugarlo. El poder de Cristo te obliga. Bueno, Carmen, como has visto, la cosa pinta bien, ¿eh? Cuando oyes a la gente hablar así de tu juego, ¿qué sientes? Pues la verdad es que me lleno de emoción, no sé, yo estaba a la expectativa, porque nunca se sabe, ¿no? Tú haces el juego con toda la pasión, las ganas, crees que va a gustar, pero luego puede no gustar, porque bueno,
cuando empiezas a ver que a la gente le gusta, que lo disfruta, pues la verdad es que al final es el objetivo cumplido. Hacer algo y que sea para que la gente disfrute y que la gente disfrute, pues ya está, ¿no? Y bueno, y es maravilloso ver cómo los temas, cualquier tipo de tema, tratado de una manera con respeto, sin faltar a la diversión, sabiendo que el otro le puede gustar o no, pero estás ahí haciendo, ¿no?, algo juntos, pues es una maravilla ver cómo hay un montón de gente que te da, o por lo menos eso tengo yo, un feedback súper favorable, ¿no? Entonces, bueno, pues te anima a decir, te anima a creer un poco en el ser humano también, de decir, bueno, podemos jugar juntos a cualquier tema, ¿no? Aunque pensemos cosas distintas sobre la vida, ¿no?, que es muy importante. Así que, bien. Bé, avui neix Jerusalem. Per nosaltres ja porta molt de temps a les nostres vides, però ara començarà la seva vida on ha d'estar, que és a les taules de joc i a les cases. Quim, com preveus tot això? Quina és l'aposta de De Beer per Jerusalem? L'aposta de De Beer és molt forta. És a dir, aviam, De Beer no és De Beer només aquí, sinó que estem a Portugal, estem a Itàlia, estem als Estats Units, tot Latinoamèrica, i portem, doncs, des que vam decidir fer-lo, això és molt bo, parlant amb els country managers, parlant amb els directors de màrqueting, directors comercials, com ho veieu, com no ho veieu, pels vostres mercats, quina serà la reacció de la gent, de la comunitat cristiana, de la gent que no li agrada tant tot això. I ha sigut, veritablement, una feina molt llarga el fet de saber quin era el que en diem el forecast, és a dir, quina era la primera edició només en els nostres països i idiomes. Sembla que n'hem fet 20.000, n'hem fet o quants hem fet? Igual els podríem repassar. Ho tens tu? No, països i idiomes. Països i idiomes. Aviam, traiem en italià, per De Beer Itàlia, traiem en català, ho traiem en castellà, per Espanya, tenim oficina a Espanya, Argentina, Xile, Colòmbia, Mèxic. Mèxic. Molt bé. Traiem portuguès per Brasil i Portugal, que tenim oficina. I el traiem en anglès pel mercat internacional, que és la llengua franca, i pel nostre amic, el Matt Hyland, castellà, que és de Beer als Estats Units, que ha vingut aquí per veure que es creia que no seria veritat això que presentaríem al Jerusalem en una església. Sí, no, l'aposta és total, i en termes de màrqueting ja ho saps, portem parlant del Jerusalem 8 mesos. O sigui, tot això no s'improvisa, tots els vídeos que hem fet, tot el que és el disseny de producció està lligat a com després nosaltres explicarem tot això en el mercat, tot el tema de parlar amb els influencers, amb els bloggers, tota la feina que hem fet perquè vingués gent de Catalunya Ràdio. Demà també sortirà una entrevista teva a la ràdio. Avui, de fet. Està sortint ara, al RAC1. Sí? El RAC1? Amb el Bundó. El RAC1 del Bundó, ara està parlant ella. Escolta, això, tu tens influència. Desonament. A dos llocs alhora, estàs aquí i estàs a la ràdio. Algo guai, no? Poder el senyor Cabisba ha intercedit. Però sí, l'aposta és molt forta, sí. I francament estic encantat que això s'hagi pogut portar a terme, perquè tu ja saps que nosaltres diem, va, apuntem allà, i a vegades no hi arribem, però aquest cop hem arribat. Totalment. No volíem robar-vos molt més temps, hem vingut aquí al Pirineu a jugar, a passar-ho bé, a menjar formatge, és a dir que no volem allargar-nos molt més. Carmen, dinos. Ellos están viendo esa imagen, ¿verdad? Sí, sí la están viendo. Y también disfrutar de este románico, San Clemente de Taúl, poder disfrutar de lo que tenemos aquí, pues en un juego, también es una maravilla. Sí, m'agradaria acabar amb un desig de cadascun. On volem què volem que passi amb Jerusalem, David? Què t'agradaria? A mi m'agradaria que aquest joc es jugués, i es jugués durant molt de temps, i que el jugués molta gent. Que hi hagués gent que s'apropés al joc perquè li interessa el joc i es deixés portar per la història que explica aquest joc, i m'agradaria que hi hagués gent que s'apropés a aquest joc perquè li interessa la història que explica i descobrís una afició fantàstica que són els jocs de taula. Això és el que m'agradaria més que passés. Molt bé, David. Carmen, ¿tú qué dices? ¿Cuál es tu
Tu gran meta con Jerusalén, tu sueño. Bueno, pues a mí me gustaría que el juego estuviera en muchas mesas de entorno, muchas familias o muchos amigos y bueno, y disfrutando también pudieran conocer un poquito la vida de Jesús y su humanidad en muchos aspectos. Eso como primer objetivo. Y como segundo, por pedir que no quede, ya que estamos aquí, me gustaría que el juego llegara a todas partes, incluso a lo mejor pues al Santo Padre, ¿por qué no? Por pedir... Igual le descubres una nueva afición. Joaquim? Bueno, ha estat bé que ella digués el del Sant Pare, perquè així m'he estalviat de dir-ho jo. Però, doncs mira, li tiraré un cable amb ella. Ella, jo no he pogut parlar amb ella, francament, perquè o he estat malalt, o he estat de viatge, no hem coincidit. I ahir vam poder parlar una mica sobre la seva visió de la figura humana de Jesucrist, i vam estar parlant de totes les coses aquestes que es parlen sempre que estàs en confiança. I, per una banda, si això pot fer proselitisme en el sentit del David, proselitisme del joc, és a dir, com a activitat, fantàstic. Si ella pot complir part de la seva aspiració pastoral del fet de la rellevància de Jesús com a figura humana, fantàstic, és un altre proselitisme. I quin seria el meu de proselitisme? No ho sé, jo crec que per mi les temàtiques és molt important i fer que això, que quan ho hem presentat a altres partners, socis nostres internacionals, se'ns miraven una mica amb els ulls així, hosti, no va treure un joc d'això, doncs que s'ho hagin de menjar amb patates i hagin de fer la versió alemana, russa, holandesa i tal, que això és el que... Bueno, però ja saps com penso jo. Els japonesos estan encantats amb el joc, els japonesos el faran segur. Els holandesos, que són molt amics meus, són una colla d'heretges, aquests no. Bé, doncs moltes gràcies pel vostre temps. Ara arriba el moment en què, si voleu, la Carmen, el David, el Quim poden contestar alguna pregunta que tingueu. Així que... Sí, el Litus. Un aplaudiment pel Litus. Hola, bon dia i enhorabona pel joc. I escolteu, ja que estem aquí a casa amb aquesta església, jo sí que demanaria, ja que tenim aquí també la consellera, que faci aquest pont perquè la vull veure jugar a Jerusalem amb el Santo Padre. Aquí s'està passant la pilota. ¿Alguna otra? Natalia, a mí me parece genial. Vamos las dos. Jo també. Podeu fer també comentaris al que us vingui de gust. És el vostre moment. La Carmen és una persona molt interessant. Hola, bon dia. Res, només felicitar-vos pel joc, pel producte i només comentar-vos, nosaltres som un grup de jugadors que acostuma a jugar cada setmana, juguem regularment i tal, i estem en una fase en què l'elecció, la decisió de comprar un joc, està en aquesta fase que tires molt fi, no? I només volia dir que en aquest cas he comprat el joc sobretot per l'autora, m'ha convençut totalment, o sigui, he vist les diverses presentacions i m'ha encantat, no he necessitat més, no? I felicitar-vos. Al respecte del joc, és molt important que hi hagi l'autor, evidentment, sense autor no hi ha joc. Què és primer, l'ou o la gallina? Les dues coses són igual d'importants, o sigui, també ajuda la qualitat, el carinyo que feuen les edicions dels jocs i les dues coses sumades. No he necessitat més, o sigui, me l'he comprat i ja està. Moltes gràcies, de debò. Hola. Bueno, felicidades. ¿Me levanto? Venga. Felicidades por el juego.
Aún no lo he probado, espero probarlo ahora este fin de semana. Y me gustaría saber si es tu primer juego publicado, pero si antes habías hecho algún prototipo, si, por ejemplo, te has tenido que informar sobre, no sé, recomendaciones, típicos consejos para crear un juego, el tema de testearlo antes de llevarlo, pues como para que una editorial se interesara, eso. Sí, muchas gracias. Pues mira, es mi primer juego de todo, o sea, no había hecho nada antes. Muchas veces ellos me dicen, estás loca, crear un primer juego y que sea así como tan complicado, ¿no? Y no un filler de... Pero con respecto al conocimiento, yo tenía muy claro, por mis propios estudios, qué quería plasmar. Y con respecto a cómo, te tengo que decir que muchas veces el propio juego tuvo como un poco de vida propia. Y me explico, mira, al principio el juego tiene 3 recursos, que son la piedra, los panes y los peces, como no puede ser de otra manera, ¿no? Pero al principio el juego tenía, además de esos, yo le quería poner muchas cosas y tenía el recurso de la fe, la esperanza, la caridad. Entonces, el propio juego, a la hora de jugarlo, me iba diciendo, no, esto por aquí no, esto recorta, déjalo todo lo más simple posible, pon los pies en la tierra, no te vayas a cosas que lo que queremos es decir, igual que dice el Evangelio, que los seguidores de Jesús servían a Jesús con sus bienes, pues los bienes no eran nada más que eso, pan y vino y peces, ¿no? Y entonces me fue llevando a ir recortando todo lo que yo al principio quise poner, ¿no? No solo yo, también para mí fue un camino personal de que el ego, es que esto lo he hecho yo y quiero que salga todo, pues tuve que ir cortando lo que quería, ¿no? Hasta que, eso con gente, porque hubo una parte de testeo donde me dieron buenas bofetadas al ego, pero esto cómo, esto no puede ser, esto tal, y entonces tuve que hacer un camino también de minoridad, digamos, ¿no? De reducción, ¿sabes? Y toda la gente que te debía decir dónde vas haciendo un juego, o sea, si quieres hacer un Eurogame, hazlo, pero no lo hagas en la Santa Cena, Carmen. Sí, al principio decía, estoy haciendo un juego, ¿de qué tema? De la Última Cena. Pero tú estás loca, ¿pero dónde vas? Esto no va a ir a ninguna parte, pero me decían, ¿por qué? Si te gusta una mesa, ¿por qué no pones la mesa, los caballeros de la mesa, ¿sabes? Hace esa época, tal. Digo, hombre, me gusta una mesa, pero no todas, ¿no? O sea, entonces, y digo, bueno, voy a pensarlo, sobre todo con un amigo mío que me ayudó mucho. Nada, lo pensé una noche. Digo, Alberto, el tema es el tema. Yo tengo claro que esto va por aquí y ya está, ¿no? A ver, ópera prima, ¿eh? Esto es como, voy a hacer una película, hago lo que el viento se llevó. O voy a hacer una novela, hago el Ulises de Joyce. O sea, porque es lo que toca, ¿no? Carmen. Jo crec que tots esperàveu que digués alguna cosa jo. No, felicitarte, estamos aquí, hablaré catalán, pero yo estoy viendo que lo entiendes casi todo. Molt contents que estigueu aquí, molt. I després, dir-vos des d'un punt de vista profà. Jo veig que aquí hi ha un públic, que jo també sóc el primer sorprès de tanta gent que hi ha, de tanta acceptació que té la fira, tota la trobada a la Seu, ja des d'ahir, tants jocs, etc. I és com un món que que m'agrada molt jugar i comunitàriament, però no ho puc fer. No tinc temps, jo no, escolta, els caps de setmana, que és quan la gent pot jugar, jo tinc el pluriempleo d'anar per tot el bisbat i fer misses i confirmar i això i allò, no? Però, i per tant, què tinc al cap? Jo tinc al cap que la meva germana, que li agrada molt jugar, juga amb jocs d'aquests de paraules i tot això, i això encara jugo. Però el meu joc és el Monopoly, de l'any de la pera, no? Però que era un bon joc, jo me'n recordo molt, no? Però clar, de fa molts anys. Vull dir, vull agrair l'oportunitat que ens heu donat d'entrar en aquest món dels jugadors. El joc té mala premsa. Jo no hi crec en els casinos, no. Però aquest joc que fa família, que fa entrar en un tema,
que pel que veig fa penyes d'amics, que suposo que a més de jugar fan una bona taula i una bona copa i una bona cosa. Tu diràs, no? Perquè és el que s'ha de fer i de passada no critiquen a la dona, cosa que està bé, no? Jo vull dir que m'ha agradat molt entrar en aquest món i veure-us tan professionals. A mi m'enorgulleix també, com a país, veure que una catequista, que està treballant en pastoral, que és teòloga, perquè així m'ho ha explicat la Carmen, i que sap de què va, doncs després ha fet un joc i que l'heu traduït a tantíssimes llengües i que teniu una distribució tremenda, i després m'acabo d'enterar que una neboda meva va treballar amb el Quim, o sigui que això ja és... Li acabo d'enviar una foto i m'ha dit, sí, parla-li d'això i d'allò. No, ara, a part d'això, doncs dir-vos que... Jo pregunté, Carmen, tú lo entenderás, ¿no? Decir, pero si voy yo, esto será una trampa, esto de la Jerusalén Anno Domini, porque todo lo cristiano, religioso, todo eso, tiene un toque esotérico, ¿no? Diabólico, no sé qué, fantasmas, apariciones, y que dices, bueno, a ver, ¿dónde me voy a poner? Estic segur que a la consellera li va passar igual, quan els assessors li van dir, devia dir, bueno, va escoltar, a veure, què presidiré jo, no? Si sortiré després al tribunal de la Inquisició i ja hauré anat a parar-hi, no? Com el Bartolomé de les Cases i altres que va tenir problemes, no? El Carranza, etc. No, pues deciros que estoy muy contento yo creo, por lo que tú has explicado, ¿no? Que has hecho una obra muy buena, muy positiva, que permetrà difondre d'una altra manera i en un món de gent que m'ha agradat veure aquests youtubers, no? que clar, que són d'una altra cultura, no? Que una altra lo permetrà, que tota aquesta gent doncs, entrin en una temàtica del que has sabut fer bé. M'ha agradat quan tu dius que és ajudar un altre, ¿no? Com l'has dit això. Hacer un favor. I jo crec que això està molt bé. I ¿sabes qué me ha recordado? Una película tremenda que se llama también, pero es una que uno recibe una fortuna y la tiene que ir gastando, y cuando la tiene que devolver no la puede devolver, pero entonces viene otro y le vuelve a dar otra gran fortuna para que la pueda ir regalando. La fortuna no és tener, sinó que la fortuna és dar. I això és molt maco i crec que tu has encertat molt bé. Res més, jo tampoc no. Dir-vos que sí, que segurament no és tan normal que es presenti un joc amb una paret, la paret d'allà, pels que no són d'aquí, té 1000 anys. Esta pared de al fondo tiene 1000 años, lo demás es de otro tiempo, pero el ábside de Sant Armengol, que és patrono de la diòcesis, etc. I amb la consellera de Cultura, no? Que també la seva sola presència també reivindica que jugar és cultura, no? I que fer jocs és cultura. I després amb mi, que també asseguro que bueno, que muy herético esto no serà, no? Per això vinc, no? Perquè serà una peça que es pot també fer servir a la catequesi. Us ho agraeixo molt a tots, a cadascun al seu lloc, i jo crec que deu ser també una expressió de la capacitat que avui Catalunya també té, no? D'aquest món del disseny, del joc, de presències mundials, com ens acabeu de dir. La nostra, enhorabona, més gran, jo crec que interpreto el públic que estiguem aquí, no tant d'allà del món del joc, que segur que hi ha de grans especialistes, però els una mica més profans com jo. Però vostè ha dit una cosa que ahir l'Oriol Comas, quan va acceptar el Premi Amic del Joc, va demanar a la consellera, i sembla que nosaltres estiguem sempre amb la mateixa coseta, donant sempre aquí la mateixa explicació, però la consellera ho ha sentit, no? Que ell tot això del joc té una sèrie de prevencions perquè l'aposta i tal. Ho dic o no? Que li vam demanar que a la Generalitat parlés amb Economia i que el Departament de Tributs i Joc, o no sé com es diu,
es digui tributs i apostes, perquè una cosa és el món de l'aposta i l'altra cosa és el món del joc, que no té res a veure, no? Això és molt important, sí. Yo le agradezco sus palabras, señor obispo, y además entiendo esa parte de decir, como un poco de prevención, dónde entrar. Sí, eso es. Pero es muy bueno, ¿verdad?, el darle normalidad también a todos estos temas, ¿verdad? Es como muy agradable también. Sí, muchas gracias. Molt bé, alguna última pregunta? Que tenim gana, no, però ganes de jugar. No? Ho deixem aquí? Sí, important. Ara, la Carmen, si algú vol que li signi el seu Jerusalem, estarem a Sant Domènec i allà la podeu assaltar. I que ha sigut, jo crec que parlo en nom de tots, un honor increïble, un somni pràcticament poder estar aquí en el Festival del Joc del Pirineu presentant Jerusalem. Tot va quadrar perquè així fos, que hi hagi la consellera de Cultura, que hi hagi el bisbe, que estigueu tots vosaltres, que hi hagi tant interès pel joc quan podia realment no haver sigut així, és una cosa que ens omple el cor i que ens encanta que Jerusalem arribi fins aquí. Esperem que el jugueu molt i el gaudiu, que al final el joc s'ha fet per això, per passar-ho bé. Moltíssimes gràcies.